Ja sabeu que l'esport de forma part, part molt important del nostre programa i sobretot quan aquest esport comporta un objectiu i un missatge tan important com este. Trencant barreres per la salut mental. Una cursa organitzada per la Fundació SAMS de Sueca que serà el pròxim 28 de novembre. Una cursa amb un missatge inicial. Anem a parlar amb Gerard Vallespí, que és educador de la Fundació. Gerard, bon dia. Hola, vingut a prop de tu. Gràcies. Parlem de que l'esport és molt important, evidentment, uh -huh. és, és, bo per a moltíssimes coses, però sobretot quan comporta un missatge com és este, no? trencant barreres per a la salut mental, pues, encara pues, eh, pues, pren més, eh, més càrrega no? emocional. Aquesta és la tercera carrera, sí. veritat, eh, des de la Fundació SAMS, i quin és aquest eh, missatge? A veure, eh, és la nostra tercera edició, eh, la primera va ser pel 15 aniversari del centre i després de l'èxit que vam tindre en eh, la primera edició vam decidir que la tiràvem avant. Uh -huh. eh, el que volem donar a conèixer és donar visibilitat a aquestes persones en trastorn mental greu perquè s'ofreixen un gran estigma per part de la societat. Uh -huh. Quan dic per part de la societat, dic la societat en general. Eh, hi ha gent que sí que sap el que passa dins un centre d'aquestes característiques, però desgraciadament molta gent no sap el que passa. El dia a dia, no? Eh, eh. Entonces, és un col·lectiu que està molt estigmatitzat i el que volem és això, el nostre missatge és trencar barreres per a la salut mental, eh, donar a conèixer això, el que passa en el, nostre, en el nostre centre, en el nostre dia a dia, i eh, trenquem barreres des de, molts, eh, des de molts àmbits en el nostre centre. Aquí venim a presentar l'àmbit esportiu. Eh, tenim la sort també de trencar barreres de, de diferents eh, yeah. modalitats i aspectes. Vale? Entonces, així presentem la tercera edició. Eh, la segona va ser de format virtual, per les conseqüències de la de la pandèmia uh -huh. i quan van poder saber que podíem tirar avant la tercera edició, van dir que sí, que ens tirem avant, eh tornem a organitzar eh cartells, eh camisetes i molts els col·laboradors per part d'empreses de d'allí de la de Sueca i del arredors també. Mm. Gerard, com se pot fer arribar el, el vostre missatge a la gent? A ver, eh, a partir de la, de, de la carrera, eh, les inscripcions se fan a partir de Chrono Runner. Una vegada fa la inscripció en Chrono Runner, pots decidir la, la modalitat que tu vulguis, les dues modalitats que tenim de, de carrera, i és la forma d'aconseguir això, aconseguir la, la camiseta, eh, en el nostre missatge, de trencar barreres per a la salut mental, Trimacia. eh, patrocinada per una associació que és Esporça, que també és una associació que treballa Eh, a, a, part, a, a, part de, eh, de l'esport en, en les persones de salut mental uh -huh. i una gorra també patrocinada per Grupo N d'Almasora però que està molt vinculada a lo que és la nostra fundació a Esports A i que sempre que hem necessitat ajuda d'ells hem molt sense cap problema. Uh -huh. Com bé has dit, són dues modalitats, uh -huh. 8 km i un gran fons, gran fons de quants? 15? 15, km. Sí. no? Està, també, per, eh, vam decidir fer dues modalitats per intentar arribar a quanta més gent millor. Eh, la de 8 eh, km i mig pot arribar a persones que encara estan pensant de fer un 10K, que no l'han fet encara, que mm -hmm. estan ahir estan ahir. A punt pues, d'arribar, això et diu. En aquesta distància els ajudem a, a, a la, el 10K. I l'altre, el gran fons, és una, una modalitat també que pues, per a gent que està pensant en, el, en la mitja marató, mm -hmm. eh, que sí, que no, que sí, que no, pues, eh, també és una bona distància per a començar a entrenar-te en aquesta en modalitat. Mm -hmm. Quina és l'assistència prèvia que espereu? Eh, com es fa, eh, la i Arribada és a l'estadi Puigades de Sueca. Sí. Eh, tenim la sort de que l'Ajuntament, al deixar-nos aquesta instal·lació, tenim eh, molts de serveis i facilitats per als corredors i corredores. Està a la zona de pàrquing del, del mateix estadi, en la que poden aparcar els cotxes sense cap problema i no tindre que anar voltant pels carrers dels pobles buscant, uh -huh. buscant zona d'aparcament. Sí. Eh, vestuaris, eh, servicis, eh, la zona de la grada per si va gent en, companyia de, de, per a veure la carrera. I, I a part, això, dins de lo que és l'estadi, la, la, facilitat que tenen de calfament, entrenament i per a, per a fer l'eixida de la carrera. Mm -hmm. Tot el vostre abast, no? Sí, sí, sí a part, el nostre centre està justament pegat darrere de, de, de l'estadi. Mm -hmm. I de, també dins del que és el, el, nostre centre, eh, el primer any se van apuntar dues persones ateses del nostre centre, van fer la distància, la distància curta, mm -hmm. i este any, de moment, ja sabem que n'hi ha tres inscrits. Molt bé. Eh, I algun i alguna més que està eh, interessat, fent preguntes de si podré, si no podré i si allà sempre estem animant-los a que ho poden fer perquè dia a dia allà fem passeig, eh, fem participem en algunes curses, algun cap de setmana i la gent sí que està preparada per a poder fer-ho. Precisament això forma part de, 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 del vostre missatge no? de trencar barreres, que aquestes persones que estan en un dia a dia complicat eh, uh -huh. però que... que puguen no, pues correr no? en, estes, eh, en 8 quilòmetres eh, eh, la distància de trencant barreres per la salut mental. El pròxim 28 de novembre. 28 de novembre a les 9 mitja, eh, ja dic, inscripcions a Cronorunner, Eh, estem ja, com eh, se poden mirar en inscripcions, hem passat ja de les 150 inscripcions, hem posat un tope de 350 perquè el circuit eh, és per darrere de, de lo que és la, zona de l'estall Puigades, uh -huh. eh, no és eh, circuit urbà, sinó que vas pels eh, camps, de camps de, Rosals, eh, Horta, uh -huh. hi ha eh, alguns carrers que sí que són més amples en què se pot anar, però n'hi ha d'altres que són més estratègia. Entonces, la primera volta que s'ajunten les dues distàncies, els corredors de, i corredores de 8 i mig més els corredors i corredors del Gran Fons, entonces, hi ha més aglomeració la primera volta. Per tant, hem tanquem entre 150 inscripcions com a màxim, per a no posar molta aglomeració eh a lo que i poder, la, la gent que pugui agafar el seu ritme de carrera, perquè mm -hmm. si no pues, costa més un poquet d agafar el ritme de carrera. Mm -hmm, molt bé, perfecte. I Gerard, no sé si hi ha alguna persona que vol col·laborar, però que no s'anima o que no té el costum de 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 correr, podria comprar el cedosal? Clar, La forma de col·laborar eh jo sé de gent ja que s'ha apuntat que pues eh, no corren no, no practiquen esport o practiquen un altre esport que no és el, el de córrer és fer la inscripció igual en chronorunner.com, buscar el nostre el nostre vent, eh la distància de 8 km i mig i plenar el formulari i després sí que el dia de la carrera tindria que anar a, a abans abans de abans de començar la carrera que entre les 8 i 9 i quart que comença una mitja se replega la bossa al corredor i és la forma de de poder col·laborar en en això en mm. en, en, en este ben. Mm. És més que que guanyar una una carrera no és fer arribar ese missatge, meritar-la mm. gent que presenta. Sí, jo creo que, presenta... que dic que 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 la gent, claro, hi haurà un guanyador, un guanyador una sí, guanyadora, clar. això perquè està clar. <laughs> però que sí que eh, correran contra l'estigma i trencaran barreres per la salut mental. Este corre contra l'estigma és pues, això, el que et deia abans, que eh, a la societat en general, quan parles, perquè mos passa, que quan parles que treballes a un centre de persones amb trastorns mentals, desgraciadament encara s'obri aquella, aquella llum d'alarma que les primeres paraules que ven són agressivitat, perill, sí. violència i això és el que des de dins de l'àmbit esportiu nostre és això, correm contra l'estigma, correm contra, contra això i trenquem barreres per, la per la salut mental. Suposa que aquest dia membres de la Fundació sí. no? estaran, sí, sí, sí. en l'estadi per sí, ajudar sí. i sí, per sí, a donar sí. tota la informació que uh -huh. se necessite. Sí, sí, allí ja dic, tinc la sort de tindre un gran grup de companys i companyes que quan vam tirar avant la idea del, de la carrera, primer pel 15 aniversari vam dir que abans, sí. després l'any passat desgraciadament va tenir que ser virtual, però tot lo, la col·laboració que necessite sé que la tinc en aquest grup de, de treballadors i treballadores que m'ajuden molt, i este any quan vam, tirar, vam dir que seguíem en, la, en lo que és la carrera en si ja tenim un grup eh, dedicat eh, a lo que és l'esport, però a part també tenim un grup general, i el grup general ja m'estan dient què puc fer, què necessites, el que saps que comptes amb mi. Entonces, és una, una gran satisfacció tindre aquest grup de, de companys i companyes perquè els tens al costat. Un gran equip, un sí, gran equip. Sí, sí, sí. Un Recordem, gran el pròxim 28 de novembre a Sueca, la, carrer, la tercera carrera uh -huh. Trencament Barreres per la Salut Mental. Fins quan estan obertes les inscrip... inscripcions? Sí, eh, tancarem inscripcions el dia 24, 11, a les 12 de la nit, 11.59, se tanquen les inscripcions. Sí que vam, vam dir, en, en el, en el que més fa les camisetes, que fins al dia 21, perquè el dia 22 ja començarà a fer les camisetes, fins al dia 21 perquè donem eh, la, la, possibilitat de que cadú pugui triar la seva talla. Eh, Clar, ha, i després ja serà general. Hi ha camiseta eh, a talla home i talla, talla, camiseta per a talla dona. Entonces, Val. se pot, fins al dia 21 qui di, faci l'inscripció fins al dia 21 tindrà la seva camiseta en la seva talla que, que decidís a partir del dia 21 al 24, que deixem aquests tres dies pues, per a algun sí, retrasat sí, que, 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 va a última hora, <laughs> pues, eh, esperem que puguin tindre la camiseta que demanen, si no, eh, ja. tindrà que ser la que, la general, que mos quede. Però bueno, encara queden estos, que 15 dies que, que poden, poden fer les inscripcions sense cap problema pel que és de talla de camiseta, perquè sí que a vegades passa això que Clar. eh, vas i arribes al final i no te toca, però aquí, hasta el dia ha 21, que... eh, tenen decidida la, la talla. N'hi ha que tindre les coses ben, ben mm -hmm. controlades. Les Inscripcions, recordem, en Crono Runner. Gerard, quin és el teu dia a dia en bueno. la Fundació? Pues mira, eh tenim la possibilitat de treballem tant en torn de matí, de vesprada o de cap de setmana, entonces segons aquí na aquí en quina franja estàs és és treballar d'una manera. Per exemple, ara, si ara sí, jo estic de matí, pues, eh, entrem a le, cap allà a les 8, ajudem les nostres, als nostres persones ateses en pues, alçar-se, eh, la dutxa, eh, uh mm -hmm. fan ells tot perquè són autònoms, però tens que estar un poquet pendent doncs, pues, en sí. eh, la roba que s'han de posar, eh, el calçat i de, la dutxa que la facin correctament, però són ells els que se, van, eh, fan tot. Vale? Després mm -hmm. ja, pues, ja ve el des de juny, després del dejuni fem un passeig, que ja l'esport està sempre present Clar, en, en, eh? a en a el dia a dia. Bo, dia. També. fem un passeig en ells per la zona. A més, tenim una zona espectacular perquè és al redor dels camps, que no tinc que anar per dins del poble, sinó que tenim unes, unes, unes zones de passeig molt bones. Sí. Eh, després fan l'esmorzar i després també tenim tallers de, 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 de cuina, d'ordenadors, eh, teatre... Eh, cada dia tenen, eh, tenim la sort de que podem eixir a fer qualsevol coseta o bé dins al centre o també en alguns espais que ens deixa l'Ajuntament per a, per a fer pues, això. Tenim eh, teatre, tenim una mascota que es diu Lluna, una bossa, i hi ha un grup que s'encarrega se, se de cuidar a, mm. a Lluna. I ten, eh, el dia a dia està bastant carregatet entre cometes de de perquè per a que estiguen actius, eh, és molt bo també per a ells que que estiguen aquí. Ja, que i sí, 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 sí. després per les vesprades estan les eixides terapèutiques, eh, o sigui, sea, fem la furgoneta fem eixides, eh eh pues, per a Cullera, Salcira, eh, per a vindre berenar, a, a una volteta, uh -huh. però també pos pues, eh obrir eh, tenim un, el nostre centre, un centre obert i eixima eh, a, a pegar la la volteta. Uh -huh. Allà, en, tenim un grup de corre també, que eh, que aprofitem molt per exemple la zona de la Murta, de Salcira, que eh, que està molt bé per a pues, esmorzar pel matí i fer una caminada per la, sí. per la zona, uh -huh. quan també fa bon horatge bon pues, anem a Cullera, pel passeig, o sigui sea que el dia a dia està... No s'avorriu. No, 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 impossible. A més, intentem que no s'avorriu. Per què? Perquè entonces, se, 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 hi ha moltes coses a fer i ho aprofitem bé. Molt bé. Pues, eh, Gerard, moltíssimes gràcies per estar aquí, per a contar nos tot el que significarà trencant barreres per la salut mental. Recordeu, el pròxim 28 de novembre, inscripcions en Chrono Runner i fins al 24 estan oberts. Sí, sí. És veritat, una molt bona forma de donar a 20 visibilitat i sobretot d'aquesta frase no? que, has, que has dit eh, moltes vegades la de trencar aquest estigma d'aquestes sí, sí. persones, Lo que, que són persones Corre contra l'estigma i trencaran barreres per la salut mental. Correcte. Gràcies Gerard i enhorabona per les ben. iniciatives i que siga tot un èxit. Gràcies per donar-nos la possibilitat la de donar a conèixer la carrera i animar pues, a aquests últims corredors i corredores, que sé que n'hi ha molt per aquesta zona perquè sí. se veu molta, molta gent entrenant sí. a inscriure's i això, a córrer contra l'estigma i a trencar aquestes barreres per la salut mental. Clar, que si sí. serà un èxit, es se segur. Gràcies, Gerard. Moltes gràcies. Nosaltres continuem en prop de tu fer una xicoteta per a la publicitat i tornem de seguida.